encara que ens costi i ens compliqui la vida. Vos aneu al davant, amb la vostra creu. No deixeu que nosaltres ens quedem asseguts. Mirant-nos i prou. Totes les mares, per aquelles que han perdut un fill, les que tenen fills malalts, les mares que pateixen per les seves famílies. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom, vingui a nosaltres el vostre regne, facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. Jesús en aquesta estació, que sapiguem perdonar aquells que ens han ofès, perquè superem i farem a la creu els rancors.
Tretzena estació. Jesús mort és davallat de la creu. Us adorem, Senyor, i us beneïm. Senyor, davant el vostre cos davallat de la creu, us demanem que, quan ens arribi a cadascú l'hora de la mort, sapiguem rebre-la amb fe i confiança. Senyor, quan ens arribi l'hora de la mort, rebeu-nos en el vostre regne. Davant el sepulcre de Jesús hi ha un